Hola, benvinguts a la finestra, la meva finestra. Des d'aquesta finestra, des d'aquí, de tant en tant, us explicaré alguna cosa. No ho sé, parlarem de política, parlarem de tòfics. Compartirem amb vosaltres aquelles coses que consideri que són interessants de comentar. Ja sabeu com són les finestres. Des de la pròpia finestra les coses es veuen diferents. Per tant, jo us explicaré una mica com penso les coses. Ja sé que vosaltres no em podeu explicar com les veieu, però podreu criticar-me, podreu deixar els vostres comentaris i dir-vos com us ha semblat. De què us parlaré? D'ovnis, de política, del món vist des de la meva finestra. Espero que algun dels vídeos us agradi. I també espero que em deixeu els vostres comentaris, ja sigui via e-mail, ja sigui per les xarxes socials, i els que en coneixeu més, si em voleu enviar un missatge al mòbil, doncs també. I així d'alguna forma anirem intercanviant visions del món des de cada una de les nostres finestres. Jo, la meva, vosaltres, la vostra, i qui sap, tal vegada, algun dia, des de totes les finestres, veiem el mateix. Així doncs, fins aviat.